El Penedès és un territori ric en associacionisme, en entitats sense afany de lucre, repartides arreu de la comarca i, per tant, són moltes les persones que hi estan involucrades. Avui, tot aprofitant unes jornades que posaven sobre la taula aquest associacionisme cultural al Penedès, hem volgut parlar sobre quines són les perspectives que tenen les entitats i les persones que les formen. L'Institut d'Estudis Penedesencs i el Casal, Societat La Principal de Vilafranca, organitzaven dissabte, amb la col·laboració del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, la 30a edició de les Jornades d'Estudis Penedesencs. En l'edició d'enguany, les jornades posaven el focus en l'associacionisme cultural, una peça clau en el desenvolupament social i cultural de Catalunya i també del Penedès, així com un patrimoni immaterial essencial per entendre l'evolució del territori. Les jornades, l'associacionisme cultural, ahir, avui i demà, volen ser un altaveu i apropar-se a la realitat i als reptes de futur de les associacions culturals penedesenques d'avui i cercar, també conjuntament, alternatives que afavoreixin la seva transformació i continuïtat. Bé, a nivell cultural, l'associacionisme a l'Alt Penedès gaudeix d'una bona vida en el sentit de que hi ha moltes entitats diverses que es dediquen a diferents aspectes i entitats repartides per tots els municipis que hi ha. Una de les principals problemàtiques que es va posar sobre la taula al llarg de les jornades va ser, en primer lloc, la supervivència econòmica i la dificultat en tramitar tota la burocràcia. Tenim, per una banda, les qüestions econòmiques, no?, de la supervivència econòmica de les entitats, i això està relacionat amb la col·laboració amb els ajuntaments respectius i la dificultat i l'excessiva burocràcia en tramitar convenis, acords i ajudes. Aprofitant les jornades, des de la societat El Casal, La Principal de Vilafranca, s'emfatitzaven la necessitat de crear espais que facin partícips als joves. La millor manera, doncs, evidentment, donant confiança a aquesta gent jove, a dur a terme les seves activitats, a poder-les fer tal i com la gent jove vol fer-ho, amb espais propis, amb activitats pròpies, i per tant hem de fer un esforç des de les entitats a facilitar, garantir aquesta participació de la gent jove, i per tant això comportarà un relleu generacional, o ha de facilitar un relleu generacional en el si de les entitats i les associacions d'arreu. També eren presents a les jornades entitats d'arreu de l'Alt Penedès, que valoraven positivament el fet de crear espais per conèixer les diverses associacions i iniciatives, així com poder compartir propostes de millora. Des d'Empel Font-Rubí volen garantir la participació en les iniciatives de tot tipus, cívic, cultural, social, laboral, referides sobretot a Font-Rubí. Per aquest motiu, posen sobre la taula les mancances que hi ha a Catalunya i fan una comparació amb altres països europeus. Si tu vas a Holanda, les cafeteries hi ha el seu lloc, en tu pots anar a Holanda, hi ha el seu lloc en què els infants poden jugar, no? Llavors hi ha aquesta simbiosi entre els pares i els fills, no? Llavors això potser sí que s'haurien de crear aquests espais perquè hi hagi les criatures, puguin estar cuidades mentre es facin activitats. O, per exemple, a Barcelona, ara hi ha aquesta iniciativa que segons quins teatres, els diumenges, oferten l'obra de teatre i per un preu mòdic pots deixar els nens i es poden fer activitats, no? Se n'encuiden de fer activitats amb els nens, no? Des de Sant Sadurní, la Coral Sant Sadurní coincideix en el fet que els falta relleu generacional, ja que la majoria de cantaires estan entre els 45 i els 70 anys. Per aquest motiu, el seu president, Josep Maria Batalla, explica una iniciativa que els ha permet arribar a més gent. Als pobles és més difícil, per pròpia qüestió, doncs, demogràfica, no? Nosaltres el que hem fet, que ens ha donat molt bon resultat, que justament és una de les coses que volíem comentar en aquesta reunió, és que fem cada any, al voltant de les festes dels barris, que són el mes de juny, ara vindran d'aquí pocs dies, un assaig obert al públic. Llavors això ho convoquem a través de les xarxes i a través dels mitjans municipals i en lloc de fer l'assaig a la nostra sala habitual, el fem a fora al carrer, als porxos de l'església. Amb tot, l'organització de la jornada valora molt positivament l'acolliment d'aquesta, sobretot per forjar espais comuns i ser un nexe entre les associacions de tota la comarca. Que quan l'Institut d'Estudis Penedesencs va organitzar aquestes jornades en el conjunt de Penedès, de fer trobades comarcals per facilitar el contacte. A vegades tenim notícia de que existeix alguna entitat, però no sabem què fa exactament, i per tant trobar-nos i trobar-nos físicament ajuda a aquesta futura cooperació que hem de tirar endavant. Les associacions, rere un missatge optimista, segueixen buscant la solució per resoldre la manca de relleu generacional, així com també la manca de recursos.
Les preocupacions són moltes, diverses, però també sovint compartides. Les associacions brinden per poder tenir una oportunitat com aquesta de posar sobre la taula aquestes necessitats comunes, conscients de la feina que els queda encara per fer.